Bona nit, amants de l'esport i amants d'aquest periodista. Bona nit, Jordi Grau. Ai, Xavi! Que això és una hecatombe! Estic desfet! Home, no siguis tan dur amb tu mateix, tranquil. Però si no parlo de mi, parlo del Barça. Aquest cap de setmana hem empatat amb l'Osasuna. Final de cicle? Potser sí. El llegat del comandant de Sepa pel desaigüe? També. No puc viure per veure-ho. Prefereixo morir. Adéu, món cruel. Jordi, respecto el teu impuls suïcida, però és que t'estàs clavant un plàtan. Sí, és que em fot la sang, saps? Però això farà més llarga la meva agonia. Bé, podeu participar del programa en el Twitter amb els hashtags següents. Coixinet, crisis Barça, Coixinet, el Sadar se va acabar, o Coixinet, que plegui tothom. Per parlar d'aquest terrible empat, tenim un entrenador en hores baixes, Tata Martino. Veiem, el Barça porta una important ratxa negativa d'un partit empatat. A zero! ¿Pensa prendre alguna mesura al club? Això. Y no creo, pero me gustaría que me cesaran simplemente para ahorrarme esta interview. ¡Quina hora! Oh. I el dissabte tenim el clàssic! No! Li haurem de fer el passadís al Madrid! Lo comprendo, el catalán o esta gente está perdiendo la chaveta. Perdona, Xavi, mira, veient com juga la Barça, només ens queda una opció, la més lògica que s'hem acudit. Amulets! Tingui un rosari, una pota de conill, una travessomnis i un cagatió, que és molt nostrat. Pero quieren dejarse de boludeces. Quiere hacerme un regalo útil. Regálenme un penalti como le hacen al Madrid. Si marxa, no tenim aquí a criticar. Tranquil, Jordi, tranquil. Tenim una altra entrevista. Sergio García, de l'Espanyol. D'acord. Si parlem amb un de l'Espanyol, segur que hem perdut. Pues no. Nosotros sí que hemos ganado. Sergio! Sergio! Ens pots dir què se sent? Quin és el sabor de la victòria? El Barça fa tant temps que no guanya que... Va, es que ganar es un subidón muy gordo, ¿sabes? Fue un día histórico para el Español. Además, el Estadio Olímpico de Montjuïc estaba a petar de gente, ¿sabes? Sí, pero era para la festa dels súpers. Vosaltres ja no jugueu allà. ¿Pero estaba a tope o no estaba a tope? Pues eso. Disculpeu. Oh, quin mal rato m'ha fet passar. Es que no em trobava així des que vaig veure el comandante vestit de bavarès. Tranquilo, nen. Seguro que entráis en Europa. Sergio! No! No diguis Europa, que porta mala sort. Europa no. Europa no.